Hola, bon dia. Què? Com va el dia d'avui? Bé, de moment bé. Avui juguem 3 partits. El primer ara és contra el Llac, a veure què passa. Quina hora és ara? És d'hora, no? Les 8:15 i hem d'estar després. Com que estàs tu? Per què tornes a estar tu? Perquè ara ells estan escalfant i no ho pot fer ningú. Què? Com ha anat? Perdut contra Llacsans. Us ho heu passat bé per això o no? Us ho heu passat bé? Sí, us ho heu passat bé al perdre? Tu no. Per què no t'has passat bé? Perquè no hem jugat gaire bé, tampoc. T'ha faltat una mica de ganes, no? Sí. Vale. Ara què toca? Ara toca partit a les 12. Després anem a dinar i després tenim que jugar un altre partit a la tarda. I què fareu aquesta tarda? Farem una passejada. No dic a pista què fareu? Donar-ho tot. Vale. Adiós. Venga, qué velocidad. Marcianito número 11 y yo mando a Marcianito número 5. Marcianito número 5 y yo mando a Marcianito número 12. 12. Se eu te pego, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu... Va. Willy, primer pase ya, Willy. Pot ser més perillós no jugar, però també és perillós. Perquè hi ha rebot, anem a la cantonada, juguem a la cantonada i no sortim d'allà. No busquem fora, espais oberts, no. No som perillosos si no som 5. No, com ha anat el següent partit? Després, una mica millor, intentant recuperar-nos del d'abans, i bueno, una mica millor en confiança, però encara hem de pulir algunes coses. Vale, i ara què toca? Ara què anem a fer? Ara dinar a Jarabe. I després quin partit toca? Sant Pep? Contra Sant Pep. Vale, despediu-vos. Vinga, adeu. Parchís. Da igual, parchís o casi cuando te comes a alguien. O que ahora falta la vaca. Y es tu... Ojo, silencio. Edu, mira cámara. El asesino mata al poli. Pues el poli lo ha pillado. Pues la ha pillado. Vale, bien. Yo no soy. Te juro que yo no soy. Vale, que te enseña. Saca la pasta. Avisarle. ¿Me puedes registrar? Saca la pasta. Aquesta tarda hem guanyat Aquí? a Sant Pep. I què tal el partit? Com us heu passat? Bé, molt bé. Sí? Tothom ha pogut fer les seves coses? Sí? Molt millor, no, que al matí? Sí. I demà què? Demà una altra vegada a les 8:30. Juguem al 7è-8è joc. I res, no? Acabar un bon torneig, no? Sí. Vale. Despediu-vos?